estic en Pepe Pastor, president de l'agrupació de Falles del Marítim. Molt bona vesprada i encantat d'estar així en tu i bueno, a disposició d'aquestes preguntes i del que necessites saber, si és que puc. Molt bé. Primer vull que me contes un poquet el teu recorregut com a president de l'agrupació. Bueno, pues anem a veure, com a president de l'agrupació de Falles del Marítim estic ara ja en el 5è any, ¿vale? com a president. Abans d'este 5è any estigui pues, un any com a directiu i bueno, pues, abans d'això pues, ha estat també 9 anys com a president de la meva falla, de la falla Progrés Teatre de la Marina. I bueno, se porten el món faller pues, ara mateixa pues, 45 anys de faller. Mare meva, això és molt. Totes les recompenses hagudes i per haver, tot està allà. Podries parlar-me un poquet de l'agrupació? De quin és el paper que té l'agrupació dins de les falles? Bueno, abans de parlar de l'agrupació, pues, m'agradaria un poquet pues, començar, pues, com es diu, no? Des de la casa, des de baix, no? Per a poder donar a entendre que és una agrupació de falles. ¿Vale? Les falles, evidentment, pues, n'hi ha bueno, 386 que porta Junta Central Fallera i totes aquestes falles, ¿vale? Que són cada comissió, s'engloben en sectors, ¿vale? Per barris. ¿Vale? I aquests sectors, que quan ja n'hi ha més de 13 falles, ja es pot formar una agrupació de falles, ¿vale? Que pot ser un sector, hi ha agrupacions que engloba un sector, són sector agrupació, o, com és el cas nostre, que som l'agrupació de falles del Marítim, que som l'agrupació més gran de tota València. Hem sigut encara eren més, però actualment està formada per 46 comissions de falles. Aquestes 46 comissions de falles perteneixen a 4 sectors. ¿Vale? Estos 4 sectors, en uns estan complets, ¿vale? Un sector és Canyamelar, Grau, Nazaret, l'altre sector és Malvarrosa, Cabanyal, Veteró, i l'altre és sector Alchirós i l'altre sector és Camins al Grau. ¿Vale? En concret de Camins al Grau, quan es va fer aquesta decisió, que n'hi hagué fa un parell de 11-12 anys, que també perteneixien a l'agrupació de falles del Marítim, se va conformar l'agrupació de Camins al Grau. ¿Vale? I entonces, pues, bueno, la conformen 13 falles d'aquest sector i nosaltres en Marítim portem 5 falles d'aquest sector que van decidir de continuar, inclús alguna vingué després. No? I bueno, no n'hi ha ningú problema perquè els fallers el que n'hi ha és sempre convivència, germanor i no solen haver problemes entre fallers. I totes aquestes agrupacions de falles, ara mateixa, que són 22 agrupacions de falles, conformen el que és la interagrupació de falles de València, que és qui engloba a totes aquestes comissions de falles. Molt bé. I dins d'aquestes 46 falles que m'has dit que en aquest moment formen l'agrupació, totes van arribar a l'agrupació per un motiu, perquè són falles que estan en un barri molt proper, que formen una comissió en família molt gran. Quins són els actes que s'organitzen, en aquest moment no, perquè no se pot, però quins són els actes que organitza l'agrupació? Anem a veure. Les falles. El que dius tu dels barris és el que hem comentat abans, dels sectors, ¿vale? Com ja diu el propi nom de l'agrupació, de falles del Marítim. ¿Vale? Tot el que engloba, nosaltres pues, tenim els elements essencials, no? de València, no? Com és el sol, com és l'aigua, ¿vale? Com és també la terra. ¿Vale? Entonces, pues, bueno, pues, totes aquestes falles, n'hi ha de totes, n'hi ha falles en comissions molt voluminoses i n'hi ha falles pues, bueno, pues de menys gent, no té res que veure. Què fem? Vale, principalment el que fem són actes que poden englobar a totes aquestes falles, dedicats principalment pues, molts d'ells per a les falleres majors i presidentes o presidents, tant infantils com majors. I, bueno, pues, evidentment, pues, així l'acte estrella nostre, l'acte estrella és el que diem l'exaltació de les falleres majors de l'agrupació de falles del Marítim. Som l'única agrupació, per el volum que tenim, que la fem des de fa ja més de 20 anys en un marc emblemàtic com és en el Palau de la Música, perquè no podíem fer-ho en una altra banda. No? En un escenari pot ficar a més de 80
senyoretes i xiquetes, és impossible que no siga en el Palau de la Música, ¿vale? Entonces, bueno, així és l'acte emblemàtic, l'acte estrella nostre. Després també tenim actes molt representatius que només fem nosaltres també, com és Issaofrena a la Verge submergida, que està ahí submergida a 10 metres de profunditat, que venim fent també, doncs, no sé, no són més de 20-25 anys que venim fent-ho, i bueno, doncs, amb la col·laboració dels bussos del GISET, desinteressada totalment, perquè la Verge és d'ells, ¿vale? Sempre pues, anem en dos catamarans i on ahir, pues, evidentment, pues, viatgen els tratges regionals, on des d'ahir és un acte al que venen les Falleres Majors de València de cada any i ahir pues, se li fa i s'ofrena a la Verge submergida. És un acte, te puc dir que és el més emotiu que n'hi ha. I jo he sigut, com te deia abans, 9 anys president de Falla i ningú any ho havia viscut ni havia tingut la sort de poder-ho viure com quan eres president de l'agrupació, perquè, bueno, aquest moment on arriben els buzos que arriben a demanar-li, se me fica la cara de gallina i tot, quan te ho conte, m'encanta contar-ho, la veritat, perquè me passava el primer any, no? No és menys mal que tenia l'ajuda del meu amic Manolo, que era l'anterior president, que me digué el que tenia que fer, perquè és un moment que arriba, quan ja parem, que s'ha arribat al puesto, els dos catamarans se fiquen ahí per a veure aquest tema. I, bueno, arriba aquest moment i el que passa és que els busos venen i n'hi ha uno, Enrique, que fa tots els anys, un home ja major i, bueno, que és encantador, i plorant de l'emoció, perquè és així, plorant de l'emoció, les diu a les Falleres Majors de València: senyoretes, me han dit que tenen vostès un encàrrec per a mi. Yo el primer any me quedé loco. Ostras, ¿qué me diu este home, no? I li pregunta a Alicia, que també és del barri, no? Alicia Moreno, la Major de València, que és de Malvarrosa, del sector Malvarrosa, de Álvaro López. I me diu, Pepe, què diu? I jo en aquest moment dic, ostres, pues no ho sé. I Manolo, que el tenia a costar, que era l'anterior president, diu, no, diré que tenen un ram de flors per a ofrenar a la Mare de Déu. Entonces, pues, les Falleres Majors li donen tenim aquest ram. Entonces, l'home plorant, perquè te ho juro que plorant, se'n va, ensenya i ram a l'altre barco i l'oferís també a totes les Falleres Majors que estan allí esperant, igual que les altres Falleres Majors, i juntant els seus companys se submergissin en aquest ram. En aquest moment, evidentment, no veus res, hem estat a punt de poder-ho fer en streaming i per a que ho poguérem veure tota la gent, sí que n'hi ha un vídeo que ells mateixos han fet, i se submergissin. Durant uns minuts, pues, bueno, nosaltres fiquem ahí la salve en els barcos i el que fa les Falleres Majors, pues, li donem una rosa i la llancen al mar com a ofrena també d'elles a la Mare de Déu. I quan tornen a eixir, baixen 3 o 4, li fiquen ahí, hi ha fotos, hi ha un vídeo també espectacular, està en la pàgina en el Facebook de l'agrupació de Falles del Marítim, el podeu veure, si no l'has vist t'aconselle que el vegis. I, bueno, pues pugen, se lleven tots els seus instruments i te veig emocionat i m'agrada. I venen al barco. I entonces, conforme pot, perquè li costa, te ho juro que li costa parlar a l'home, i en els ulls plorosos de l'emoció, li diu, senyoretes, el seu encàrrec ha sigut complit. Visca la Mare de Déu. Bueno, això és pavoreu. Això és preciós. ¿Vale? Jo m'ha plorat, ha vist gent al costat plorar, mares i de pares de Falleres Majors de València que no són del barri, com en aquella ocasió Alicia Moreno. Es que esto, me dice, Pepe, es que esto no se hace en ningún sitio. Es que esto es espectacular, esto es especial. I bueno, te dic que és un acte, evidentment, l'acte estrella és per els nostres Falleres Majors, que és l'exaltació, això per suport, però aquest acte per a mi és especial. Hi ha un acte també col·lectiu, ¿vale? T'estic parlant un poc primer dels actes col·lectius, Sí, perfecte. que fem, que també és un acte molt bonic, que és l'homenatge a la senyera, ¿vale? L'homenatge a la senyera que fem també en les Reals Drassanes del Grau, on també pues, ahir fem el nostre particular homenatge a la senyera, on ve pues, un mantenidor que fa la seva glossa, també venen tot és un acte col·lectiu, totes les Falles Majors i presidents i presidentes, en una processió cívica que des del Mercat del Cabanyal fins a les Real Drassanes és brutal, la veritat és que és genial, un acte molt bonic i preciós. Un altre acte col·lectiu que fem també, com és l'exposició d'esbossos, també, de les esbossos que es van a plantar
en les pròximes falles, que també es fa ja en l'interior de les regatrassanes del Grau. I bueno, aixina que bueno, també fem un altre acte que també és l'homenatge a aquelles senyoretes i xiquetes que han sigut preseleccionades per a per acord d'honor, o sigui, perdó, per a falleres majors de València. També li fem un homenatge antes de quan són 73, 74, abans de passar el tall final. I després ja fem activitats i concursos a lo llarg de l'any. ¿Vale? Este any, enguany, evidentment, reinventant-se, han pogut fer molt poca cosa, han pogut fer bueno, també el tema de temes online, un concurs literari com han fet enguany, que no s'havia fet mai tampoc, i bueno, concurs de jocs tradicionals valencians, com d'escacs, de canut, de pic i pala. Això són activitats que fem durant tot l'any. També una cosa molt llamativa també en este cap de setmana de l'exposició d'esbossos és com tanquem la clausura d'esta exposició, que és en la mostra de balls regionals, no? Que on cada vegada més falles tenen el seu grup de balls regionals i bueno, allí dins de les drassanes del museu queda molt bonic i fent allí tot el que aquest art que tenen del folklore de València. I es dedica un poc a gros modo. M'enrotllo un poquet més en el tema de l'ofrena marinera, però que ja t'ho dic, que pots compartir el vídeo perquè està en la pàgina de Facebook de l'agrupació i, bueno, és espectacular. M'has parlat del piquipala, del canut, de les dansades del ball tradicional. Diries que el Cabanyal és un barri de tradició? Bueno, el Cabanyal, Canyamelar, els poblats marítims, Malvarrosa, Grau, el poblat Nazaret, també, Nazaret, que també consta també, Nazaret en l'agrupació. És un poble mariner, ja com es dia abans, el poble nou de la mar. València dona pas al poble nou de la mar. És un poble mariner, un poble de gent treballadora, un poble on, perquè sí, sentim, som ciutats, som uns barris mariners grans, però no han perdut mai la idiosincràsia, ¿vale? La idiosincràsia de poble, ¿vale? Que sentim i el nano i bueno, tot el que han viscut i bueno, on reina, no sé, sí, en el fondo, esa germanor, ese saber estar, ese conèixer, és que coneixes a fulano, coneixes a mengano, tenim aquesta gran tradició també, aquesta festa gran, és la festa gran, o és la Setmana Santa marinera, ¿vale? Molts fallers, la majoria, molts són cofrades també. I, bueno, pues, aquesta idiosincràsia de poble no s'ha perdut i no se va perdre mai. I això se demostra de generacions, de pares a fills, i, bueno, molts nos queda encara, diguem, el Cabanyal, no? Costa, jo soc del Canyamelar, però bueno, sempre hem dit un poc més el Cabanyal, però sí que ja s'està respectant molt Canyamelar, Cabanyal, Grau, Malvarrosa, Malxirós, Camp de França, que es dia també fa molts anys. I bueno, pues, la veritat que jo, orgullós, no? Nosaltres diem, els meus pares, abuelos, dient, me'n vaig al centre. Sí, ¿Vale? me'n vaig a València també. Me'n vaig a València, ¿vale? Pues esa és esa idiosincràsia que no perdrem mai. Molt bé. I per tant, també diries que és un barri faller. Sí, per supost, per supost. És un barri on en cada cantó tens una falla, per dir-ho d'alguna manera. Pots agarrar des del mercat del Cabanyal fins a la platja i és que mires a esquerra, mires a dreta, tens falles. Des del mateix mercat del Cabanyal, tot agarrant, anant per la banda, per lo que era l'antiga sèquia d'en Gas, ¿vale? Que ara és l'Avinguda Mediterrània, que és qui separa el Canyamelar del Cabanyal. I, bueno, pues, anant per ahí, tens falles a la dreta i falles a l'esquerra. I no n'hi ha ningú problema. Tens en el carrer del costat una altra falla i no n'hi ha enemistat alguna. Tot el contrari. El que n'hi ha és amistat, n'hi ha germanor, i qualsevol necessitat que té una falla és que vas a l'altra i antes d'arribar ja t'estan dient ¿qué te pasa? ¿Te fa falta algo? ¿Que necesites algo? Són les primeres paraules que te diu una falla. Un faller, siga president, siga no sé, directiu, siga faller o fallera normal. Lo primer que te van a veure si te coneixen
bueno, n'hi ha dues coses, te diuen. El primer te diuen què vols prendre i el segon què necessites, sobretot en la setmana fallera. Sí, sí. I tornant un poquet a l'agrupació, al paper de l'agrupació, en el moment en el que apareix, per què apareix? Quina és la necessitat que havia en aquest moment? Bueno, pues la necessitat de ser col·lectius, ¿vale? Pues, bueno, la necessitat d'una agrupació de falles és de trobar, pues, bueno, pues, al ser un col·lectiu, pues, pots trobar millors ofertes, pots treballar. ¿Vale? Jo sempre dic que jo estic, en este cas, ara mateixa com a president, per a treballar per i per a les falles. És lo que fa l'agrupació. No és una cosa que se dedica l'agrupació a enriquir-se, no, no, o sea, totalment no, tot el contrari, s'enriquim, evidentment, de la valenciania i de la gent, no?, que conformen l'agrupació, però l'agrupació de falles es forma per això, per poder donar suport a totes les comissions, per poder donar qualsevol tipus, ja t'he dit, d'oferta, de mesura, d'actes com este tipus, que no el podem fer en nosaltres, però bueno, que totes les agrupacions és això, és poder fer coses per el bé comú de totes les comissions, que totes se puguen sentir beneficiades de qualsevol cosa que puga fer l'agrupació de falles. I conta'm un poquet la teua experiència com a faller. Com vius tu la setmana de falles? Home, ara sí que te puc dir que és un poc diferent, ¿vale? Jo he sigut faller, pues, bueno, pues, com t'he dit, des de 10 anys, de faller de casal, de poquet a poquet, pues, bueno, a fer de tot, ojalà tire molt en falta pues, esos despertars, esos trossos de bacs, has vist un poc l'evolució de tot el que fem fa molts anys a lo que ja no es fa. Moltes falles i molts fallers principalment i falleres pues, bueno, pues passen ahí de generació en generació. Estic segur que el teu cas és així també. Inclús abans de néixer, els propis fills ja estan apuntats a la falla abans que en el registre. I bueno, molts, jo sóc un d'ells, que han trobat a la seva dona, a la seva parella dins de la falla. ¿Vale? Però això passa de pares a fills. ¿Vale? És un sentiment que no es pot explicar. És un sentiment que no es pot explicar, és un sentiment que es porta dins, que es porta en el cor, i simplement és un orgull de ser faller o de ser fallera. I a partir d'ahí, pues, bueno, pues, com te dia, pues, des de que comences, passes, fas de totes les barbaritats i totes les animalades i t'ho passes bé, disfrutes en els amics i després, pues, bueno, també pues, ja passes, comences un poquet, però en el meu cas vas començar ja a ficar-me en tema en juntes directives, d'ahí pues, ja vas començant, hi ha gent que vol, no fa falta ser un directiu, o sigui, són importants tots els fallers són importants per a una falla, tant el que va soles a la setmana de falla com el que va tots els dies, perquè hi ha gent que va tots els dies, és un lloc d'encontre, el casal, i bueno, pues ja vaig decidir també, com te dic, donar aquest pas al front bueno, l'any 2006 i vaig bueno, tirar-me ahí a ser president de falla. Com jo dia, en aquell moment no sabia ni jugar-me les sabates, no? Entonces, n'hi ha que tindre, pense, des del meu punt de vista, no deixar mai d'aprendre. ¿Vale? Jo no he deixat mai d'aprendre en aquest món perquè no es deixa mai d'aprendre. Jo continuo d'aprenent de tots els fallers i de totes les falleres, perquè això és un món que va canviant. I sobretot també hi ha una màxima que me digueren en el seu dia quan vaig començar a ser president, no he deixat mai de demanar consell a gent que pugues estar més anys en la falla que jo, o que hagi estat en puestos d'esta responsabilitat, i no he deixat ni deixaré mai de demanar consell, inclús ho faig ara també, en la mateixa agrupació, a qualsevol, perquè tots són necessaris, i sobretot pues, que a mi m'ensenyaran una cosa que la mantinc i sempre que puc la dic. N'hi ha tres coses bàsiques, ¿vale? Quan ocupes un càrrec d'alta responsabilitat dins d'una comissió o dins en este cas de l'agrupació i que te la traslade pa tu pat a casa pa qui tu saps també en este primer any del debut. N'hi ha tres coses bàsiques i que no deus de canviar l'ordre i lamentablement no, som així i el canviem. El primer, la família, el segon, el treball i el tercer, la falla. I moltes vegades invertim temps i tot al contrari, però és així. Però bueno, intentar sempre fer este ordre. Bueno, i d'ahir ja t'he dit, he passat per l'agrupació, bueno, també he estat també de jurat de Fallera Major de València,
fa un parell d'anys també va ser una experiència per a mi inolvidable que no l'oblidaré en la meva vida, el poder estar durant pràcticament un mes en 73 espectaculars xiquetes infantils per a poder traure totes elles optaven a ser fallera major infantil de València per a poder traure que les 10 persones de esos set, no sé, esos set locos fallers que vàrem considerar i bueno, pensem que hem acertat, crec que s'ha demostrat, crec que s'ha demostrat, i s'ha fallera major de València i s'ha acord d'honor, ¿vale? És molt dur, perquè te puc dir que és molt dur, perquè vàrem plorar el que no està escrit, perquè tens que dir-li a 360 xiquetes que tenen la mateixa il·lusió de poder estar i seria en la Fonteta, i tu estàs allí en la Fonteta i antes de sentar-te i has firmat l'acte en el notari i has firmat l'acte i saps quines són. Nosaltres te puc dir que nosaltres no volíem ni mirar, no? Moltes xiquetes nos miraven, inclús antes de començar anàrem al puesto, o sigui, on elles estan, totes nervioses, a donar-los ànims, i n'hi havia que donar ànims a totes, per supost, però si t'has presentat a una cosa com aquesta, tens que ser conseqüent en els teus actes i nosaltres estem així, estem orgullosos. Moltes vegades quan hi ha un amic, un company del jurat, deia, es que estamos buscando un unicornio y los unicornios no existen. Teníem un gran problema. Érem les 7 persones del jurat molt fallers. Va ser un problema i també una virtut, no? Perquè buscaves una cosa, la perfecció no existís. I bueno, pues hasta ahí un poc esta història. També ha sigut pues, també ha sigut mantenidor de presentacions, de falleres majors, de la meva falla, d'altres falles, mantenidor també del sector, de les falleres majors del sector, Callamelar, Grau, Nazaret, que m'agrada molt també presentar actes i tot. I bueno, tot el que siga poder estar al costat d'un faller o d'una fallera és una cosa que te dona l'abrigo que moltes vegades te fa falta. I m'has dit antes que falleres, tant el que està a la setmana de falles com el que està tot l'any, com li explicaries a una persona que no és de València o que és de València i no coneix les falles, què és per a tu fer falla? Bona pregunta, bona pregunta. A veure, el primer que tenim que tindre clar, per a que n'hi hagi una comissió de falla, ¿vale? Lo primer para poder y formar una comisión de falla es plantar una falla. Plantar una falla. Això és el que diferencia a esta festa, ¿vale? Que la gent de fora, com tu bé saps, no entén que se gasten tants diners per a que en 4 dies li peguem foc. ¿Vale? Entonces li pegues foc i de les mateixes cendres de la falla que has cremat es ressorgís i es comences a pensar ja en el següent any. Evidentment, doncs, necessites una junta directiva que es fica cada un en la seva llavor i el que hi ha que donar-li és una continuïtat a l'any faller i, lògicament, en un col·lectiu de 50, de 100, de 200 o de 300 persones, no totes van tots els dies ni totes van en aquesta Setmana Santa, sí, perdó, en aquesta setmana fallera on sí que van tots els dies i la majoria se reuneixen i tot. Però bueno, n'hi ha gent que fa el seu treball totalment que sense veure res a canvi, ¿vale? Si no, més disgustos, més una altra cosa, però bueno, totalment desinteressat, ¿vale? Moltes reunions també que es fan per les nits, presidents o presidentes de falles que tenen que anar a reunió de falla, a reunió del sector, a reunió de l'agrupació, a actes que tenen que conviden, presentacions. Però bueno, és una cosa que saps que t'has presentat per això i que n'hi ha que treballar per això. Són tots necessaris, lògicament, i sobretot el que està dit, doncs, m'agradaria que tots estiguin tots els dies, però tots els dies no poden estar en la falla. Necessites a qui pugui aportar les loteries, a qui pugui aportar els comptes, perquè al fi i al cabo una falla és una empresa. És una empresa, perquè tu es comences el dia 20 de març, l'exercici, i tu tens que ja començar a pensar en un pressupost d'ingressos i gastos de tot l'any, que tens uns ingressos fixes, entre cometes, ¿vale? Que són l'ingrés de quotes, ¿vale? De la quota que paga mensualment un faller o una fallera. Però tu el dia 20 de març pots tindre 200 fallers i potser en abril ne tens 150. O sigui, tens que preveure també aquestes baixes o inclús aquestes altes que puguen haver, perquè n'hi ha de tot. Entonces, tu necessites tindre aquest pressupost, necessites un pressupost que vagi a variar perquè quan t'arriba ja en gener
ja tindré més o menys clar, perquè ja no va variar, en el que vas a poder comptar per a poder fer per als fallers i falleres durant la setmana fallera. Independentment d'això, el principal i el primer que tens que contratar és a un artista faller per a que te faci la falla, que això se fa ja en març, i ja partixes també d'un pressupost que tens que quadrar i que tots els mesos li tens que anar pagant a l'artista. I després tens que plantar-te la falla, com has acordat, i tot el tema. ¿Vale? Després te ve la banda de música. Hi ha molts gastos, la gent no sap els gastos que té una comissió i no pots donar, perquè som associacions culturals, la gran majoria, ¿vale? No, sense ànim de lucro. Entonces, no pots donar un compte, si tu dones un compte negatiu en els estatuts de l'associació cultural que estigues, te pot dir que aquest te dones de baixa, tindràs que donar la teua part per a cobrir aquestes pèrdues que n'hi ha. Lògicament, les falles intenten que no n'hi hagi pèrdues, i si hi ha pèrdues, pues, bueno, venen a veure de què manera compensar-ho a través d'un patrocinador, buscar ingressos externos o fer coses pues, per poder traure aquesta partida bueno, que necessites, perquè al fi i al cap és una empresa que tens que donar, acaba l'exercici i tens que donar el teu compte de resultats. Tens que dir el que n'hi ha, com s'ha quedat l'exercici, si has guanyat, si has perdut, i el remanent que n'hi ha, perquè jo estic avui, però demà pots entrar tu. I tu, si tens que fer una auditoria, la faràs, però no te va fer falta, perquè totes les falles en això són totalment transparents. I com arribes tu a ser president de l'agrupació? Bueno, doncs t'ho vaig a dir molt fàcil. En el 2015, bueno, jo decidís, que amb molt de dolor de pena, perquè eren ja 9 anys de president, de la falla decidís perquè que el meu moment s'ha acabat. Perquè, bueno, li dones moltes voltes al cap, jo pense que, bueno, moltes voltes penses que potser sempre l'últim any crec que a molts no sobra a nivell de tot, ¿vale? Perquè vols aguantar i n'hi ha que tindre les coses molt clares, n'hi ha que tindre un equip de treball al teu costat, perquè sense ells no eres absolutament res. Pots ser el millor president o presidenta del món, però si no comptes al costat en un equip de treball conforme toca, perquè són els que te van a donar el suport durant tot l'any, no eres absolutament ningú. No eres absolutament ningú. Són totalment necessaris i aquesta junta directiva que necessites tindre al teu costat. Entonces, bueno, cada vegada és més difícil trobar a gent que s'involucre durant tot l'any en estos puestos de directius. Entonces volem, i jo també volia en el seu dia, que entren els joves. Cada vegada costa més entrar els joves en aquestes juntes directives. Tots vull que, doncs ho han sentit, no, és que entren els joves, que... Però, bueno, molts tenim, tots ja han passat per ahí, les circumstàncies ara mateix són les altres, i, bueno, pues, l'entrar, pues, bueno, uns se queden, uns altres, pues, no, bueno, n'hi ha de tot i tot, evidentment, respectable. Però, bueno, com te deia, acaba aquest 2015 i, bueno, jo crec que és el meu moment, plore el que no està escrit, soc una persona sentimental i no tinc por a dir-ho, però, bueno, dic que ho dice, la gent no s'ho creia perquè tal, però bueno, imprescindible, n'hi ha que tindre en compte que no n'hi ha absolutament ningú, ¿vale? Perquè la història no la fan les persones, evidentment, però les entitats estan per damunt de les persones. ¿Vale? Una falla, una agrupació, un sector està totalment per damunt de la persona. ¿Vale? La entitat viu i perdurarà sempre. Entonces, bueno, pues yo decidí que no. Y que, bueno, lo típico, lo dejo tal y no, yo no sigo. Ostres, al dia següent ja tinc una cridada. Dic, ostres, una cridada pues, per anar a un programa de televisió, per una tertúlia, fallera, que es feia per ahí i tal. I, bueno, pues, dic, bueno, pues, va, continue. Però aquí, aquest mateix dia ja tinc una altra cridada de qui acabava d'agarrar la interagrupació de falles de València, que jo en aquell moment no sabia ni el que era, per dir-ho d'alguna manera, i me diu que vol que ha vist que m'ha deixat el tema de presidència i me coneixia que havíem, bueno, en l'any 2013 jo vaig ser xura de fallera major de València i ell va ser xura de fallera major infantil, vam coincidir, i que, bueno, que me agradaria comptar en mi en la seva junta directiva. Dic, bueno, pues vaig a provar. Entonces, pues, conforme estic ahí, pues dic, bueno, pues si me fico en la interagrupació, pues, collons, pues vaig a parlar amb el meu amic Manolo, que era el que presidia entonces l'agrupació de falles del Marítim, i pues, vaig a ficar-me ahí, si ell ho considera, perquè ja ho havíem parlat alguna volta, tu me tienes que sustituir a mí y tal. Digo, cállate, loco, yo voy a estar ahí. Bueno, total, padre, digo, mira, me ha pasado esto y tal, no, ya lo he visto y tal.
Pero bueno, considero que si eso, pues bueno, por lo que aquello que hemos hablado tú y yo en más de una ocasión, pues si te parece, yo, si tú lo consideras, estoy a tu disposición para entrar a la junta directiva. Digo, pues sí, sí que quiero, porque además me gustaría que estuvieras. Y bueno, y quién sabe, que tú lo ves y lo vemos todos, y así, si tú quisieras el día de mañana, pues ¿quién te dice que no pueda ser mi relevo? Perquè, bueno, quan tu no entras en un puesto d'esta manera de que tindre molt clar, i crec que i tots ho tenim clar, que això no és de per vida, ¿vale? Això no és de per vida i que el nostre temps passa i n'hi ha que apartar-se en moltes voltes i n'hi ha que deixar pas a un altre o a una altra en noves idees, en lo que siga. I bueno, pues ahí me fiqué. Les circumstàncies, pues bueno, se apresuren més de lo que pensàvem els dos i al acabar aquest exercici pues, me crida i me diu, primer m'havia dit que sí que, bueno, havia comentat que continuava, però bueno, me crida un dia y me diu, mira, he dicho que continúo, pero no, que tal, cual, faena, problemas, trabajo, lo que siga, y ¿tú cómo te ves para coger lo tuyo? Hombre, yo llevo un año aquí en la directiva, no sé, sigo sin, como decía antes, sin saber atarme los zapatos. No te preocupes, digo, hombre, yo si tú me ves así, pero yo necesito que estés a mi lado, no, necesito seguir aprendiendo, vale, jo sigo. I així anava a ser. I d'això ja passar 5 anys. Cert és que el cap ja comença a donar-me voltes i no ho diguera, jo no vull... Sempre que arribi a tots els anys, quan n'hi ha que prendre la decisió, perquè això se renova any a any, y no es que tú digas yo quiero continuar y me presento y sigo, si només se presenta una persona, president de l'agrupació, primer ho té que refrendar l'Assemblea General, perquè això se presenta per la candidatura, si n'hi ha dos, evidentment, o tres, n'hi hauria una votació, però encara que n'hi hagi una, té que refrendar-ho l'Assemblea de Presidents i de Presidentes. Jo els anys que m'ha presentat, 5 porte, si no l'Assemblea no ho té clar o tal, pues bé, si no vas a comptar en l'apoyo, pues automàticament dius que no te presentes. Però bueno, en aquest cas, pues, bueno, com te deia abans, pues, me dec a les falles, als seus presidents i a les presidentes, i així anava a ser. Però bueno, el cert és que tots els anys pues, el cap dona voltes i bueno, sempre pense que prenga la decisió que prenga, este any, igual, sempre. Espero no equivocar-me, ¿vale? Sí que és cert que a vegades dius, ostres, faig el que faig, me vaig a equivocar. N'hi ha moltes que passa. N'hi ha moltes que passa que no n'hi ha que seguir per estar obligat a seguir i quan tu no seguís o se presenta, té que tindre molt clar que té un equip de treball darrere i en les seues coses, en el que considere, però té que tindre la il·lusió i sobretot la sonrisa. Té que tindre la sonrisa per a poder continuar. I moltes vegades la sonrisa a vegades costa, no? Portem 2 anys, tu ho saps, Difícil. difícils, molt difícils. Estem cansats psicològicament, parlo per mi, psicològicament estic cansat, estic agotat, igual que els presidents, bueno, que tenen que barallar en comissions, que així que passa, jo estic pagant o jo no estic pagant i així no fan res. És molt difícil, molt dur, el que han fet i tu i jo coneguem de presentar-se així en una època com ara, doncs té el seu valor inconmensurable, perquè no és fàcil, no és una època igual, però bueno, n'hi ha que estar ahí, n'hi ha que treure el cap endavant i n'hi ha que seguir treballant. N'hi ha que seguir treballant, jo te puc dir a modo d'anècdota per no enrotllar-me més, anècdota no, que ese 10 de març del 2019 jo no l'oblidaré mai, com tots els falleres i valencians. I ese 10 de març jo estava en el balcó, en la Macretà, mirant la Macretà de l'Ajuntament de València, ja se veia la plaça molt, pràcticament la meitat de gent, i bueno, ja estava, ja teníem tots la mosca darrere de l'orella, no? Quan el president de la Generalitat, el 10 i alguna cosa, anuncia la suspensió de les falles, encara estava parlant i jo ja estava en la porta, en la xaqueta, camí d'una reunió d'urgència. Nos havien convocat en el cotxe, en els ulls plorosos, perquè això és una cosa que no se l'esperava ningú, que no, ningú havia pensat mai que poguera passar. Passar, enguany ha sigut d'una altra manera. Lamentablement, estem més preparats. Tot no solen les falles, qualsevol festa, qualsevol acte col·lectiu, que tenim molt difícil que es puga tornar a fer. Com el vivim, com el coneguem. Però bueno, només ens queda una altra cosa, que fer el que millor sabem fer els fallers i les falleres, que és treballar i complir en les normes que ens imposen les autoritats sanitàries. I per supost que tindrem falles, per supost. Tornarem més forts. I ja per acabar, la última pregunta.
En quines 3 paraules me descriuries el Cabanyal, els poblats marítims, el conjunt del barri? 3 paraules, home. Llum, per supost, llum, o sigui, sol, llum, sol, és la mateixa, aigua, per supost, i amistat. Tenim el que nos envolta, els habitants dels pobles marítims, que com te dia és aquesta aigua de la mar Mediterrània, del mar Mediterrani, i se sol que ens fa que el somriure que el tinguem sempre, i sobretot l'amistat, ¿vale? L'amistat, la camaraderia, la germanor, no sé, som amics, en els poblats marítims som tots amics, sí, de la Malvarrosa, del Canyamerar, de Grau, de Nazaret, del Xirot, de Veteró, som tots amics. Primer el Xena, no en vas, és que s'aixina, és que s'aixina, som... I això no sé, hi ha gent que venen, ha tingut, com te comentava antes, aquesta sort de conèixer gent de totes les zones de València, per el tema d'agrupacions, per el tema de quan va ser també Xurat, y la gente, es que a mí les palabras, Pepe, es que esto que hacéis en el Marítimo, es que esto no lo conocía, esto no lo hacen en ningún lado. Y eso pues te dona orgull, te dona ese orgull de pertànyer, orgull de pertànyer i de ser una persona, un habitant del Marítim, d'aquest contedia, d'aquest poble nou de València, no? Poble Nou de la Mar, perdona. No sé, és una cosa que és molt, molt gran i que crec que és que ho tenim tot. És que tens la platja al costat. És que ho tenim tot. No nos falta de res. I l'alegria és el que més nos dona. I bueno, pues a tota la gent que ho puga veure, que res, que tornarem, plantarem i cremarem.